Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. El cementeri de Gandia es queda menut. Dispositiu especial de Tots Sants a Gandia. Encara que en principi siga tot llest per part de l'Ajuntament de Gandia per celebrar la festivitat de Tots els Sants, el cementeri arriba enguany a la celebració amb una limitació clara. Després de quasi 100 anys de vida, s'està quedant menut. Això sí, amb una ampliació ja en marxa. Això confirmava a Telesafor el regidor responsable del cementeri, Jesús Naveiro, qui detallava que ja està en marxa la construcció de 120 nínxols nous que se situaran en el costat dret del Camp Sant, juntes construïts en els últims anys. En la única zona que ens quedava per ampliar, sí, en la part conforme entres al cementeri, al final de la part dreta, és la zona nova del cementeri, per ahí. Estan en àrees de construcció. Una vegada acabe esta ampliació, el cementeri de Gandia es quedarà sense terrenys disponibles per ampliar-ho més endavant, el que suposarà que en un futur es tinga que estudiar què fer davant esta falta d'espai. Sí, és una de les vessants que estem estudiant ja en l'Ajuntament. Ara s'ha ampliat en 120 nínxols el cementeri, però el problema que tenim és que estem limitats d'espai i estem estudiant la possibilitat d'ampliar-lo, sí, efectivament. Però esta no és l'única actuació que està prevista en relació al cementeri de Gandia, ja que el consistori millorarà en les pròximes setmanes la seva gestió. Està previst que en les pròximes setmanes es publiqui un plec de condicions perquè les empreses que ho desitgen concursen per a la gestió del manteniment del Camp Sant. Amb esta nova concessió, entre altres millores, s'ampliarà el personal. Tenim sobre la taula un plec de condicions per a millorar la gestió. Segur que la gestió la presta una empresa, el servei, i el que és el tema administratiu el portem des de l'Ajuntament. I el plec que es tracta, doncs això, estarà en breu, en les pròximes setmanes, un plec de condicions per a millorar el servei i la gestió, de millorar, si cap, el servei i la condició del cementeri. A partir d'este diumenge 29 d'octubre es posa en marxa el Pla Especial de Mobilitat de Tots Sants en el cementeri municipal. S'estableix un horari ininterromput des de les 8 del matí fins a les 18:30 hores. Paral·lelament s'aplicaran mesures referents a serveis preventius de protecció i mobilitat. Segons ha detallat l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, els agents treballaran en torns al matí per la vesprada amb 4 policies per torn. El de protecció civil actuarà amb un responsable a més de 3 voluntaris durant l'horari del cementeri. El servei preventiu sanitari estarà disponible en torns de matí i vesprada amb ambulància i dotació de recursos corresponent. Per a facilitar els accessos i les eixides de manera escalonada, els dies anteriors, a l'1 de novembre, s'aplicarà una senyalització per l'entrada i eixida, amb un operari per matí per la vesprada, mentre que els aparcaments continuaran amb el seu funcionament habitual, posant a la disposició dels usuaris prop de 400 places. I s'han incrementat també el reforç de policia, de sanitaris i d'efectius de protecció civil per a poder garantir la visita al cementeri amb seguretat i amb comoditat. Els accessos també estan preparats amb alternatives de transport públic des de Gandia i des del Grau per a que es pugui acudir al cementeri municipal amb transport públic o en alternatives de vehicle privat i fins i tot a peu. I tots els nostres operaris estaran per a atendre als ciutadans i ciutadanes que estos dies s'acosteu per a recordar als qui ja no estan d'una manera especial. El govern local ha realitzat, com cada any, una intervenció intensiva al cementeri, que ha consistit en actuacions en les zones verdes, revisió de materials i instruments necessaris, com escales, contenidors, així com intervencions en banys i fonts, i la col·locació de 26 contenidors per a donar cabuda a totes les deixalles que es generen. A més, este exercici s'han invertit 170.000 euros en la construcció de nous nínxols. I tots els dispositius estan en marxa. Amb molt de mim, perquè s'acosta una commemoració especial, hi ha un reforç dels dispositius de manteniment, neteja, jardineria i accessos del cementeri municipal. Estos dies veureu els operaris treballant.
El Saló de Corones del Palau Ducal de Gandia es quedava xicotet ahir en la presentació del llibre de Ximo Puig, Una idea d'esperança. El expresident de la Generalitat va estar acompanyat en l'acte per l'Oliver Enric Morera. Per cert, abans de la presentació de Ximo Puig, concedia una àmplia entrevista exclusiva a Telesafor, conversa que podran veure a continuació, una entrevista en la qual Ximo Puig apuntava coses com esta, referida al seu anfitrió, l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. José Manuel Prieto és un alcalde magnífic i és una persona extraordinària. Jo crec que és dels valors més importants, no només del socialisme valencià, sinó del conjunt de la política valenciana. I és una persona jove amb el qual n'hi ha que comptar en el futur. I a mi, des de luego, m'agradaria molt que tinguera un pes important en el futur, perquè això seria una bona notícia no només per a Gandia i pel Partit Socialista, sinó per a la comunitat valenciana. L'Ajuntament de Miramar ha començat la recollida i anàlisi dels excrements de gossos en la via pública amb la finalitat d'identificar a les persones que no es recullen. D'esta manera, el consistori implanta el servei d'ADN caní que va arrencar a principi d'any i que ja ha analitzat i registrat la genètica de 180 gossos de la localitat. Esta iniciativa permet mantindre el municipi net d'excrements canins, ja que amb esta acció és possible identificar el propietari de l'animal que ha incomplit l'obligació de recollir els excrements. Segons l'ordenança municipal, la sanció de no recollir la femta és de multes d'entre 30 i 600 euros. La recollida de mostres es realitzarà de manera regular pel personal tècnic del laboratori. Aniran acompanyats sempre per un policia local per tal de garantir la cadena de custòdia i els reconeixements aleatoris. Després, les restes s'analitzaran en el laboratori i es compararan amb les mostres genètiques dels gossos censats prèviament. Amb tot això, l'objectiu del consistori és mantindre els carrers de Miramar nets. Bicis Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. A falta de poc més de dues setmanes per a que tinga lloc la mitja marató de Gandia, cada vegada anem coneixent més detalls i novetats d'esta prova junta a la 10K. Després d'exposar els recorreguts i l'homologació dels mateixos per esta 28a edició, ara és moment també de conèixer i fomentar la participació dels corredors d'alt nivell pagant pels rècords en la mateixa prova. El Club de Corre el Garbí, organitzador de l'event, serà el patrocinador dels premis en metàl·lic rècord de la prova que estableix en esta nova edició. Estos premis otorgaran tant a participants masculins com a femenins que aconseguisquen superar el rècord de la carrera de la mitja marató. El rècord masculí actual està en 1 hora 4 minuts i 58 segons que pertanyeix a Wissi Titane, que va establir l'any 2018. Per la seva banda, el rècord femení és d'una hora 18 minuts i 25 segons que va aconseguir Marta Esteban en 2017. Amb la incorporació d'un circuit més ràpid i pla que han dissenyat i homologat fa molt poc, es preveu que els temps establerts en el passat puguen superar-se, sobretot, a més, amb les innovacions tecnològiques del calçat esportiu. Bicis Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballes a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissin cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.